Bé, avui us vull convidar a Healthio, un esdeveniment que es farà del 3 al 5 de maig, en el qual el campus de Vall d'Hebron hi està força implicat. Com sabeu, els nostres professionals són líders internacionals amb molt diverses malalties. Creiem que Healthio serà un bon moment per explicar què és el que fem, en què estem a la frontera del coneixement i aquesta vocació que tenim de seguir apostant per fer la recerca que ha d'esdevenir la medicina del demà, sempre en favor i prioritzant els malalts. El campus del Vall d'Hebron és un gran hub d'innovació, tant des de l'àmbit dels nous fàrmacs, la salut digital, la tecnologia mèdica, i moltes d'aquestes coses les podreu veure a Healthio. Sisplau, vingueu i estic segur que us ho passareu bé.